Som nosaltres els que hem de fer que aquesta nova normalitat sigui l'inici de tot. La revolució digital ha avançat 5 anys en només 60 dies. Sabrem reconstruir el món i treure'n el que no ens agrada? Quantes empreses hauran de tancar? Quanta gent es pot quedar sense feina per culpa del coronavirus? Sabrem posar, per exemple, l'economia, la tecnologia o la sanitat al servei de les persones? Serem capaços de fer realitat un món on tots hi puguem viure en condicions dignes? Moltes preguntes que resumeixen en una. Catalunya està preparada per la revolució digital que la pandèmia ha fet avançar 5 anys? Vicepresident, aquesta pandèmia, aquest confinament, l'ha canviat en alguna cosa personalment? Molta gent diu que el confinament, aquests mesos d'aturada, l'han sacsejat, l'han canviat... L'ha canviat en alguna cosa? Crec que valorar més doncs, les petites estones que tens d'estar amb els més propers. En el meu cas, com que vaig estar contagiat, vaig haver de fer l'aïllament i vaig estar prop de 25 dies aïllat de la família. Per tant, doncs, aquells 5 minuts que puc rascar quan arribo al vespre per estar amb la meva filla abans de posar-la a dormir, doncs abans eren preuats, ara són molt preuats. Va passar por en algun moment? Por no, sí que en algun moment en què em trobava doncs, potser més malament pensava que passés ràpid, però vaig tenir la sort de que doncs, en el meu cas m'ho notava, no em trobava bé, però en cap cas va ser greu. M'imagino en aquella habitació sol, aquells 25 dies llegia informes econòmics, però va llegir Tintín? Més que llegir Tintín... A mi que li agrada soc, Tintín? Sí, soc bastant... M'han dit que li agrada molt. Sí, soc molt tintinòleg. No? En algun moment hi ha les sèries de Tintín penjades a YouTube i en algun moment, algun dia, ja ben passat, no en els 15 dies, que anàvem primers 15 dies, que van ser més complicats, després, en algun moment de relaxi que vaig posar algun dels capítols per recordar. El que estem vivint, el capítol L'estel misteriós de Tintín, planeja un món que gairebé s'acaba, no s'acaba el món, però estem en situacions límit. Estem vivint coses que ens pensàvem que no passarien. I, de fet, algun dia en alguna reunió de govern ho hem comentat. És a dir, ens hem trobat aiguats doncs molt seguits, ens vam trobar un accident químic i ens vam trobar una pandèmia. Hem activat tots els plans d'emergències, pràcticament tots s'han activat durant aquests darrers temps. No? Per tant, estem en moments en què estem vivint coses que ens imaginàvem que no viuríem, però les hem d'afrontar. I perquè al final la humanitat té una capacitat de resistència i de superar les dificultats molt i molt gran. Hem viscut un drama, diuen que ara vindrà una tragèdia i que milers de persones poden perdre el seu lloc de treball. Què li diem a la gent? Que aquest país té moltes oportunitats per ensortir-se'n. Això és el primer que hem de tenir molt present. Tenim actius que a la nova situació podem ser molt competitius, però evidentment no hem de negar que hi haurà un impacte, està havent-hi un impacte econòmic i, per tant, també social. Hi ha sectors, sobretot els sectors que viuen de... que molta gent estigui junta alhora, no? I que, per tant, el sector del comerç, el sector del turisme i de la restauració, el sector de la cultura, aquests sectors tindran una recuperació més lenta. Hi han d'haver unes actuacions de xoc, de donar liquiditat a les empreses, a treballadors, a famílies, de les ajudes als sectors que els hi costarà més o tindran una... És a dir, tardaran més en fer la recuperació. Però després també el confinament ha accelerat alguns processos que ja s'estaven vivint. Ha accelerat el procés de la cursa per la digitalització. La revolució digital, la revolució 4.0, que és el nom d'aquest programa. Les empreses i les institucions que no estaven preparades per viure digitalment van haver de tancar. Les que sí que estaven preparades van poder mantenir l'activitat. Crec que això és molt important. Entenc el que diu, però segurament també el que pensa la gent és que es faran tots aquests projectes, però que es perdran llocs de treball. Perquè tots els economistes diuen que ve 2 anys de crisi, 1 any i mig, fins que trobem la vacuna i el fàrmac. Hi haurà ajudes per tothom? N'hi han d'haver. De fet, hi ha hagut un gran esforç amb tot el que són els expedients de regulació temporals d'ocupació per donar cobertura. Certament, hem estat crítics perquè en molts casos molta gent durant molt de temps no ha cobrat quan havia de cobrar a temps els ERTOs, però aquesta mesura és important. Les mesures que hem fet també des de la pròpia Generalitat
d'ajornar cobraments d'impostos o algunes de les previsions que tenien de mesures fiscals deixar-les per més endavant. Les necessitats són tan grans que això només ens en sortirem gràcies també al compromís europeu. I aquí també necessitem que el Banc Central Europeu entengui que ha d'actuar diferent. Ha fet un esforç, però no suficient. I aquí el que és molt important és aquest gran fons d'àmbit europeu que han d'arribar els fons aquí, els puguem gestionar també des de la proximitat. Ja es diu que el deute serà tan gran perquè haurem de pagar tantes coses, l'estat espanyol no haurà de pagar tantes coses, que el deute es va fent gran, gran, gran. Es necessita, i fins i tot ja es diu, no?, que Europa haurà de rescatar l'estat espanyol i, per tant, es necessitaran aquestes ajudes. L'estat espanyol, què és el que ha fet malament? Ha fet coses malament. Bàsicament, per exemple, encara tenim una reforma laboral que al final és l'arquitectura legal de la precarietat laboral, que ens ha portat a que moltes vegades la resposta, la vàlvula d'escapament davant d'una crisi és acomiadaments o pitjors condicions laborals. I això no és un criteri si volem una economia avançada. I després també el govern de l'Estat va cometre un error durant el mes de març, que va ser centralitzar la compra del material de protecció. Mm-hmm. Allò que ells volien fer com una garantia va ser absolutament... La conseqüència va ser l'inrevés, que és que no en podien comprar, no n'arribaven suficients i ens havíem d'espavilar nosaltres. I, de fet, sort que ens vam espavilar i que vam tenir la col·laboració de molta i molta gent per poder fer arribar material de protecció a Catalunya. Abans ha parlat del teletreball, no? Ara, fins i tot, l'administració podrà teletreballar 3 dies a la setmana. El teletreball, això li interessa moltíssima gent. Ha vingut per quedar-se? Sí, en part sí, tot i que hi ha molts elements de presencialitat que són importants. Però crec que en una part molt rellevant de la nostra economia el teletreball formarà part de la quotidianitat. Per tant, ens hem de digitalitzar tots més, no? Si massivament. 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 Si no ens digitalitzem, econòmicament morirem. Per això, un dels eixos del pla de reactivació que estem treballant des del govern de la Generalitat de Catalunya és la digitalització massiva de l'economia catalana. I quan diem economia, també parlem de la societat, de tot l'àmbit del tercer sector, del voluntariat, de les administracions públiques i, evidentment, de la indústria. És imprescindible. Ara hem de fer arribar la digitalització a tots els racons del país. Hi ha moltes famílies que no poden tenir aquest dret a la connectivitat garantit. Per tant, aquesta bretxa digital pot ser generacional, una mica ho és, però sobretot és econòmica i de desigualtat. I, per tant, també el dret a la connectivitat ha de ser un nou dret social. I la inversió en sanitat serà també molt important. És important i ho serà més, perquè tenim el repte de fer front no només a la situació del coronavirus, sinó també tenim l'envelliment de la població. Per tant, necessites més cures per a totes les persones que amb l'esperança de vida viuen més anys, i això és molt bo, però s'ha de viure amb dignitat i amb qualitat de vida. Tots els nous fàrmacs i les noves tècniques, i aquí també hem de posar al dia els hospitals, l'atenció primària, apostar per la telemedicina com un servei millor pel pacient, i després tot l'àmbit de l'economia de les cures. De tots els treballs de cura, caldrà també introduir-hi tecnologia, perquè amb això podrem permetre evitar al màxim que una persona que està en una situació de dificultat hagi d'anar a una residència, sinó que la residència vagi a casa. Els hi pregunto a tots, com li deia el vicepresident, com porten la nova normalitat. També els ha canviat les prioritats, els ha canviat alguna cosa? Aquesta pandèmia jo crec que és com si ens haguéssim tancat a tots, ens hem tancat de fet a tots, i al sortir a fora ja havia canviat el nostre context, el nostre entorn, no? I el que ha canviat per mi és una certa angoixa en veure com veiem cap on va el futur, no? Però és com un tren que passa. Hem de fer que quanta més gent, quanta més empreses possibles hi pugin. Senyor Navarro, l'ha canviat? Més que canviar, ens ha canviat a tots perquè estem com estem en aquest moment. Estem fent per tant, aquí... aquest programa amb mascareta, amb distància de seguretat. I això és un canvi pel que fa a les relacions socials, no? Però també ens ha canviat des del punt de vista de com entenem el teixit econòmic del país. Tornem a fabricar, tornem a la fabricació. Hem vist que fabriquin molt lluny d'aquí no serveix quan tenim una emergència sanitària com la que hem tingut i probablement durarà molts mesos encara. No serveix, per tant, hem de recuperar l'esperit industrial del país, hem de recuperar aquella indústria 4.0, això és la Revolució 4.0. El nom d'aquest programa, sí. Efectivament, estem en el món 4.0. Senyor Canadell.
Bé, home, hem de dir que des del món empresarial ens ha canviat malament, no? És a dir, hem patit durant 2 o 3 mesos, hem patit alguns molt, alguns no tant, però en general hem patit molt, i això, i a més ens hem hagut d'endeutar, no? I això mai agrada, no, l'empresari. Per tant, jo parlo a nivell personal, però crec que parlo en nom de la majoria de les empreses. En canvi, a nivell personal, jo puc dir que personalment, en positiu, he pogut viure moltes més hores a casa, amb la família, a gaudir de coses que normalment no gaudeixes. Per tant, també té la visió positiva, és a dir, les dues coses són importants, no? Però bé, el que hem d'esperar és que això duri el menys temps possible i sortim el més aviat possible d'això. Laia Bonet. I tant, si ens ha canviat. Jo crec que ha estat una sacsejada. Ens ha donat l'oportunitat de prendre consciència del món en el que vivim, dels reptes que tenim, de la magnitud dels reptes que tenim, però també de les oportunitats. I parlo ara personalment, però crec que és una experiència que molts hem viscut, que ens ha ajudat a veure, a resituar les prioritats des del punt de vista personal, des del punt de vista de l'Ajuntament. Ha estat un repte, ha estat i està sent un repte fonamental perquè efectivament aflora moltes de les realitats que ja coneixíem, però en la justa dimensió, que sovint no es percep sense l'estrès que ha suposat aquesta pandèmia i que està suposant aquesta pandèmia. Miguel, estàs d'acord amb aquest estrès que comenta la Laia Bonet? Sí, clarament. Jo crec que el que estem vivint és un canvi de valors, un canvi de prioritats, no? Estamos pasando hacia más foco hacia la salud, más foco hacia el cuidado de las personas, más foco hacia pasar tiempo con la familia y dejando en un segundo plano el ocio. Y desde el punto de vista de negocio, nosotros en el sector tecnológico, pues estamos viviendo esta situación, yo te diría, de una forma dual, ¿no? Es decir, por un lado muy preocupados por esta pandemia del paro, que va a venir, digamos, en los próximos meses y que va a afectar al 20% de la población, pero por otro lado muy ilusionados también con la capacidad del sector tecnológico que tiene para hacer de motor, digamos, de este cambio tecnológico y de esta revolución industrial 4.0 de la que va este programa, ¿no? Gemma, et faig la mateixa pregunta. Tinc un company que comenta que aquesta pandèmia ha estat un examen sorpresa per tots els sectors. I jo em temo que l'hem suspès. Aquest examen sorpresa ens hem trobat amb un sistema educatiu incapaç de seguir processos d'escolarització en la distància, amb un sistema de salut amb pocs recursos i on no hem sabut, i permeteu-me que ho digui d'una forma molt, molt, molt crua, no hem sabut ni comptar morts. Hem trigat setmanes, mesos, en poder fer una cosa tan senzilla, teòricament, en un món amb una certa digitalització. Les tecnologies per comptar persones malaltes no són tecnologies d'ahir. Fa molt temps que tenim infraestructura per fer-ho i no ho hem sabut fer perquè la digitalització que hem heredat és una digitalització que li falten moltes coses encara. Per tant, el que espero és que aprenguem d'aquest moment, però no soc molt optimista. Jo potser el que destacaria és en les maneres de treballar. Els que estem acostumats a tractar de generar intel·ligències col·lectives amb equips multidisciplinars, és molt important la interacció social, és molt important veure l'estat d'ànim. Ara, a data d'avui, amb una pantalla és molt complicat, i amb distància i amb mascareta també, perquè és molt difícil captar les emocions de la persona que tens davant. I realment, el món corporatiu, que procurem buscar solucions que siguin més complexes, perquè els reptes que tenim davant també són complexos i requereixen de molta gent aportant, ens trobem en una situació molt complicada. Vivim aquesta pandèmia, està clar que la salut és molt important, també l'economia és important, però ve un repte com a país econòmic i empresarial. Per on comencem? Idees per reinventar el moment. Hi ha un element que aquí no controlem ningú de nosaltres, és un element subjectiu, que és la por, la sensació de fragilitat, i a més que ens han canviat a tot el context, no? Per tant, s'afegeixen a tots aquests canvis tecnològics i elements geopolítics, també a nivell internacional. En parlem molt poc de com de simultània i global ha estat aquesta crisi, o està sent aquesta crisi. Tenim, recordem, un grup que està treballant amb 30 experts per aquesta Catalunya del 2022, en el que hi ha moltes idees i que segurament hi haurà la participació ciutadana. També volem traslladar avui aquest debat a la Catalunya del 2022, com l'ajudem a reconstruir. Miguel, qui vulgui,
Debat obert, qui vulgui. Sí, yo creo que nos enfrentamos a una crisis que es distinta a las anteriores. Bueno, ya en la crisis del 2008 ya quedó patente que las viejas maneras de reactivar el empleo, digamos, apoyando sectores de bajo valor añadido o sectores abocados a desaparecer, no fueron la solución. Si no lo fueron entonces, mucho menos lo va a ser ahora, ¿no? Con la digitalización que estamos viviendo, ¿no? Entonces yo creo que lo que hace falta es un plan integral de todas las administraciones, con objetivos concretos, con medidas concretas, plantearnos un objetivo de que el sector digital sea un 15, represente un 15% del PIB en Cataluña y represente un 10% del empleo, ¿no? Hay países como Estados Unidos, los países nórdicos, Israel, que nos han marcado el camino. Hi ha sectors com el turisme, com la indústria, que algunes no permeten teletreball. I hem de pensar també en aquestes pimes i en aquestes empreses, no? Hi ha una part que vol teletreball. Els que no poden teletreballar, què fem? Evidentment, tothom que veu que la digitalització és una possibilitat ja ho està fent. Molts ja ho estaven fent i ara els que no han vist que és l'única solució, no? Però això no vol dir que tot el món sigui digital, és a dir, farem el teatre digital? No, el teatre, la gràcia és que sigui justament presencial, per tant hi haurà, i qui diu el teatre diu molts negocis, hi ha negocis que la clau és presencial. El turisme, la restauració, per exemple, molt afectats. Per exemple, el món de l'experiència és bàsicament, ha de ser presencial. Per tant, jo crec que amb això tampoc ens hem de posar una espasa de Damocles a sobre de que o digitalitzes o mors. No, hi ha espais que sí, hi ha espais que no, hi ha negocis que sí, hi ha negocis que no. Hi ha una cosa que ens ha portat la pandèmia, que és tota la importància que té el sector sanitari, el tema de la recerca i el tema dels tractaments. Perquè nosaltres pensàvem que érem immortals, érem una espècie immortal, i resulta que ha vingut un coronavirus microscòpic i resulta que ha muntat aquí una pandèmia absolutament mundial. Però també és veritat que ha accelerat algunes coses. Per exemple, nosaltres tenim una incubadora d'impressió 3D, que tenim gairebé 40 empreses que s'estan incubant. Hem fabricat respiradors, en una situació d'emergència, respiradors i bifurcadors. Que ha estat una feina molt important, aquests respiradors. Que ha estat en col·laboració amb tothom. Per tant, hi ha un element que és molt important, que és la col·laboració entre les administracions i també amb el sector privat. Hi ha una important tasca a fer en col·laboració amb molts actors, públics i privats, amb l'acompanyament de sectors que requereixen no només de la capacitació, sinó també de les ajudes necessàries per poder sobreviure en un món que ara sí haurà de ser digital. Parlo del sector del comerç, del comerç de proximitat, del petit comerç, que necessàriament s'haurà de posar les piles i l'haurem d'ajudar a fer-ho amb capacitació i amb eines. Calen infraestructures vinculades a l'economia del coneixement. Un supercomputador és una estructura importantíssima, no? El sincrotró també ho és, les universitats. Aquesta nova economia del coneixement és el caldo de cultiu perfecte perquè s'hi generi tota aquesta activitat. La gran pregunta que tenim és les ajudes, no? La gent pensa, hi haurà moltes subvencions per a empreses, per a autònoms, ajudes perquè la gent no perdi el seu lloc de treball. Aquest deute anirà cada vegada sent més gran fins que no tinguem aquesta vacuna i aquest remei. Qui paga tot això? Europa ho pagarà? L'Estat espanyol? La Generalitat? Estem preparats? Tindrem tots aquests diners? Al final ho paguen els contribuents, sempre. Per tant, el que cal fer són polítiques fiscals, que siguin polítiques fiscals progressives, i cal prioritzar també els pressupostos. És veritat que hi ha moltes necessitats i és veritat que avui, en una situació d'emergència, l'única solució és gastar. El tema gastar, gastar i gastar, i després ja veurem com ho paguem. Hem de ser conscients que tenim una responsabilitat, que és recuperar el to de la vida econòmica, cultural, social, el més ràpid possible, mantenint els espais segurs amb tots els protocols que calguin per tal d'evitar els contagis, i en això n'hem d'aprendre, perquè ara ja sabem com ho podem evitar, però clar, a banda d'aquest primer impacte, que és la crisi de liquiditat que va patir el teixit empresarial i econòmic, que calien aquest xoc, no? Aquesta liquiditat per tal que no es morissin per falta d'oxigen, ara no podem caure en una falta de demanda, en una crisi de demanda, perquè tots nosaltres som els que estem aturant l'economia. Hem viscut aquests dies, aquests mesos, microconfinaments, macroconfinaments, i està clar que la sanitat és el més important, però si s'atura del tot l'economia tenim un problema, perquè la gent ha de seguir treballant, ha de pagar el lloguer de casa seva, ha de poder pagar el menjar. Llavors, la idea, potser els microconfinaments no ens fan tant aturar l'economia, ens falta utilitzar, com abans apuntava també la Gemma, més tecnologia, més apps, més rastreig, idees perquè la nostra economia no pari. Anar a lògiques de confinament col·lectiu i global i general pot ser terrible.
I jo crec que no tenim altra responsabilitat que aprendre i que aplicar eines diferents. I amb quina tecnologia, Gemma? Exacte. Tenim una tecnologia que ens permetria evitar els confinaments i fer que la gent hagués de tancar-se a casa quan hi ha un risc objectiu d'haver estat en contacte amb una persona que ha donat positiu, però com que aquestes aplicacions són aplicacions que respecten la privacitat, com que ningú farà negoci amb les dades dels usuaris, no hi ha un interès comercial i, per tant, molts països estan endarrerint l'arribada d'una tecnologia que pot salvar vides, que pot salvar economies, perquè no hi ha un model de negoci vinculat a aquesta aplicació, perquè és una aplicació purament de salut pública. A mi me parece que estamos abordando un problema del siglo XXI con soluciones del siglo XX, ¿no? O sea, no tiene ningún sentido que no tengamos una app para hacer estos rastreos y que haya una controversia, digamos, pública con respecto si esos datos por la privacidad, ¿verdad? ¿Hem de donar les nostres dades? Això és un altre debat. ¿Hem de donar les nostres dades? Absolutamente sí, si compartimos todos nuestros datos con Hacienda o con las administraciones, ¿cómo no los vamos a compartir? Las compartim amb Google, amb Facebook, contínuament. I con les administracions. Hi ha sistemes per no haver-los de donar. Per tant, si el que volem és privacitat, hi ha sistemes. Exacte, les aplicacions que estan instal·lant a tot el món són aplicacions que no recullen cap dada personal, que són perfectament anònimes. El que passa, quan no recullen dades personals, no hi ha model de negoci. Clar. I s'està trobant amb el problema de que no hi ha interès en desenvolupar-les, precisament per això. Malgrat tot, a tota Europa s'estan desenvolupant aquest tipus d'apps, que són apps estatals, són apps promogudes per als ministeris de sanitat de cadascun dels estats. Però per això hi ha la funció pública. Però que no és negoci, no s'ha vingut res millor en una situació com l'actual perquè l'administració pública posi diners per fer això. Perquè evitarem el drama que afectarà al final el petit comerç, a les indústries, a les empreses. Un dels problemes que tenim és precisament la ciberseguretat. És a dir, la gent desconfia de donar les dades, no perquè no confiï en el Ministeri de Sanitat o en el Departament de Salut, no confia en els servidors que hi ha darrere, en els processos de dades, amb els tercers, amb els hackers. És a dir, hem digitalitzat, com deia al principi, hem digitalitzat molt malament. Yo discrepo. Crec que la precaució és una bona eina. O sea, no puedo pensar que no tengamos a disposición estas herramientas por un tema que no hay modelo de negocio. O sea, primero, esta infraestructura es sencillo de montar, se puede comprar, es una tecnología sencilla. No, no es sencilla para nada, es criptografía avanzada. No es sencilla, Miguel. Se construyen en Barcelona proyectos muchísimo más complejos, mucho más complicados. Y a mí me parece que no podemos decir es que no hay un modelo de negocio, sino que lo que hay que hacer es hacerlo y que los ciudadanos en general tengamos la voluntad de sumarnos a eso, porque es bueno para todos, igual que llevamos la mascarilla. Pero Miguel, la aplicación está desarrollada ya por un consorcio de investigadores en toda Europa, está disponible en open source, Alemania, Suiza, Irlanda, Portugal, media América Latina tienen la aplicación, es decir, la tecnología está. Lo que falta muchas veces es una administración pública valiente para incorporar procesos que son diferentes. No pot ser que per aquest debat justament estiguem frenant el tema. És a dir, al final és cert que pot haver-hi gent que no vulgui o tingui por de donar les dades. Per tant, hem de cobrir el 100% de la població. Per tant, hem de buscar una tecnologia que permeti que sense donar les dades ho puguis fer. I això existeix. Hi ha proveïdors a Catalunya de braçalet per Bluetooth que això ho permeten fer. Per tant, hem d'anar en aquesta tecnologia i això existeix. I es pot fer amb tres proveïdors catalans que nosaltres ho estem mirant, es pot fer demà mateix, amb un mes de temps. Per tant, el debat no pot ser aquest de si la privacitat o no, perquè si no anem passant els mesos i estem molt fotuts. Jo crec que aquí tenim un repte afegit que va d'una de les coses que parlàvem abans, que és l'educació en tecnologia. I ens en falta molta. Perquè és cert, hi ha molta gent que no es fa la pregunta de si aquelles dades que li està demanant l'aplicació que s'acaba de baixar, que potser no utilitzarà mai, però que n'hi han parlat molt bé i ha decidit instal·lar-la, les vol donar o no les vol donar. Senzillament va acceptant. I en canvi, construïm el debat, i està molt bé que existeixi aquest debat, sobre la necessitat de donar determinades dades amb una aplicació que té una finalitat com aquesta. Ens falta educació en tecnologia. Estem parlant, evidentment, que aquesta crisi és global, no només afecta a Catalunya, l'estat espanyol afecta a tot el món. Tenim dades de quantes empreses hauran de tancar, quants autònoms hauran de plegar, o no sabem dades, però a quin escenari ens situa aquesta crisi? Doncs un escenari preocupant, per bé que el missatge no vull que sigui pas catastrofista. El primer que hem de saber és on som. I evidentment, el que deia abans, torno al mateix, no hi ha crisi, hi ha una crisi de la demanda que fa que molts actors, molts, fins i tot negocis, podem tenir les botigues obertes, però si la gent no hi va a comprar, jo crec que l'impacte dels confinaments per la pandèmia encara hi és, la gent parla de post-Covid, no, post-Covid res, el Covid està aquí latent entre nosaltres, no? Per tant, una
paraula reinventar-se serà molt necessària en treballadors, en administracions, empreses, perquè sobretot deixar una mica missatge de tranquil·litat a la gent, no? Sí. De fet, això és el que ens està passant ja. És a dir, a les cambres tenim un servei que en diem que cap empresa tanqui, que era un canal per intentar ajudar les empreses que teníem, que veien la possibilitat de tancar. I ara que ja portem més de 2.000 empreses en aquests mesos, el que ens arriba és ajuda'm a reorientar-me. És a dir, jo no vull tancar, no penso tancar, és a dir, em resistiré a tancar. Ajuda'm a reorientar-me. I aquesta és una mica, és la bona notícia que hem rebut, perquè nosaltres estàvem més pensant en que arribarien empreses dient no puc més, i els que diuen no puc més es diu, però escolta'm, ajuda'm a reorientar-me. No? Per tant, aquí, entre tots, i l'administració, treballem molt conjuntament amb Acció i tots plegats, amb Ajuntament, etc., hem d'anar tots en aquesta idea de com ajudem els empresaris a reorientar el seu negoci perquè pugui sobreviure amb la nova situació. Si els hi sembla, tornem ara a l'edifici intel·ligent que hem vist abans. Seguirem ara la conversa amb el vicepresident aragonès i el conseller de Polítiques Digitals, Jordi Puigneró, i de seguida tornem amb vosaltres. Els hi faré fer un joc, val? Tenen un paper aquí sobre i m'han d'escriure una paraula que pensin que és necessària per sortir d'aquesta crisi econòmica que ha generat la pandèmia. La tanquen, se la guarden a la butxaca i al final de la conversa me l'ensenyaran. El desafiament polític ha quedat aturat per el desafiament econòmic que hem tingut una mica aquests mesos? Jo crec que no, que els problemes polítics continuen i el conflicte entre Catalunya i Espanya sobre la independència continua, perquè la gent continua estant a la presó i continua havent gent a l'exili i continuem sense poder tenir reconegut per part de l'Estat el dret a l'autodeterminació. El que tenim és molts altres problemes que també hem d'atendre, però s'ha de poder fer tot alhora. Ha sigut un any on no només hem tingut la crisi del coronavirus, vull recordar que hem tingut des d'incendis ara fa un any al sud de Catalunya, hem tingut el Glòria, hem tingut l'accident de la petroquímica, hem tingut també, evidentment, doncs, tot el que va passar amb el resultat de la sentència. A vegades fem broma en el govern de que només ens falta que esclati o que entri en erupció un volcà d'Olot. Per tant, si haguéssim d'estar només, diguéssim, doncs, pendents, evidentment, de solucionar aquests problemes que són molt importants i que cal una atenció governamental, no tindríem també el gran repte que tenim com a país des de fa molts anys, que és el d'assolir, en aquest cas per una part molt majoritària del poble de Catalunya, el desig d'esdevenir un estat independent. La política aquests mesos no ha tingut fàcil. Ha estat a l'alçada o s'han comès alguns errors? Sempre tot es pot millorar, sempre. I molt més quan és a pilota passada i mires enrere i veus decisions que haguessis pogut prendre diferent, no? Però cada decisió, cada pas també es fa en el context i en les circumstàncies en les que es pren, no? En aquell moment. Anem a obrir el paper que han escrit. Quina és la paraula clau per sortir d'aquesta crisi econòmica? Vicepresident. Inversió. Inversió. Compromís. Compromís. Expliqui'm la paraula triada. Doncs bàsicament perquè necessitem inversió pública. És a dir, hem dit que la sortida en aquesta crisi no pot ser com la crisi 2008-2012, que la sortida que se'ns va imposar va ser de retallades, no? Doncs hem d'anar al revés, sortida keynesiana, inversió pública. Inversió pública en àmbits que no cal que siguin tot infraestructura física, sinó també una part important de la infraestructura digital. Un dels grans projectes d'inversió d'aquest govern ha estat tot l'àmbit de fibra òptica, que hem posat en els pressupostos, que el departament doncs, està tirant endavant, i com això, doncs, en molts altres àmbits. Al final, la despesa en sanitat, la despesa en cures, la despesa en potenciar sectors econòmics, en indústria del coneixement, és inversió. I, per tant, ens en sortirem a inversió i inversió pública. I per què ha escollit la paraula compromís? Necessitem un compromís tots plegats per tirar endavant el país amb unitat i tenint present que, evidentment, hem de solucionar els problemes del dia a dia que es van generant i que generen crisis com el coronavirus, però també hem de tenir un compromís ferm pel que és el gran objectiu, almenys, d'una gran part de la nostra catalana, que és exercir doncs, el dret a l'autodeterminació i, per tant, esdevenir una república. Com s'imagina, llavors, la Catalunya del 2022, és a dir, post-Covid, i solucionant molts dels temes que tenim ara? Inevitablement, aquest ha de ser un país més just, amb més oportunitats. Més oportunitats passa també per reforçar els serveis públics, per reforçar l'educació, per reforçar la salut, per reforçar el que avui és també totes les polítiques de digitalització, de que arribi aquesta digitalització massiva,
que puguem garantir aquest dret a la connectivitat, que crec que és absolutament fonamental, i ha de ser un país més lliure, un país que pugui decidir. El Fòrum Econòmic Mundial, en un informe recent, deia que la humanitat s'enfronta en els propers 10-15 anys a tres grans reptes. Això era abans del coronavirus. El repte migratori, el repte del canvi climàtic. No podem continuar carregant-nos el planeta, per tant, aquest ha de ser un país que tingui molt present el que són les polítiques ambientals. I el tercer gran repte és el de la transformació digital, per donar oportunitats de futur a tots els ciutadans i empreses del nostre país. Moltes gràcies, vicepresident, per revolucionar-se amb nosaltres. I d'aquí uns minuts parlo amb vostè. Els hi faig el mateix joc que els hi feia el vicepresident aragonès al conseller Puigneró. Una paraula, que pensin, una paraula m'han de dir necessària per sortir d'aquesta pandèmia, d'aquesta crisi econòmica, social que tots volem. Laia Bonet. Inclusió. Sense inclusió tornarem a les lliçons de la malaurada crisi del 2008 i no ens ho podem permetre. Consciència. Consciència d'aquest nou context, però consciència a l'hora d'aquests actius que tenim per sortir-nos-en. Senyor Navarro. Confiança, confiança en el futur. De fet, Barcelona Niu... És que m'he posat aquesta mascareta, no estava... És veritat, expliquin, Barcelona Niu serà un... Barcelona Niu Economic Week. Expliquin què passarà a l'octubre. Niu Economic Week serà del 6 al 9 d'octubre i que serà un esdeveniment que es celebrarà a Barcelona. Barcelona serà la capital mundial de la nova economia i parlarem del sector immobiliari, parlarem de la indústria digital, parlarem del comerç electrònic, parlarem també de la logística i parlarem de les zones econòmiques. Per tant, confiança i optimisme. Molt bé. Confiança, optimisme, les seves paraules. Senyor Canadell. Creativitat. Crec que tots hem de ser conscients de que estem en un món diferent i que hi haurà moltes oportunitats. I, per tant, aprofitant la creativitat, estic segur que trobarem maneres d'afrontar positivament aquesta crisi. Miguel. Reconstrucción tecnológica, reconstrucción del empleo con base tecnológica. Esa es la verdadera pandemia a la que vamos a enfrentarnos ahora. Gemma. Dues paraules, justícia algorítmica. Si la digitalització ha de dominar les nostres vides, les dades no poden reproduir discriminacions, exclusions i ineficiències. Crec que la justícia algorítmica ha de ser una de les claus de la sortida de la crisi si volem que aquesta es basi en la tecnologia. M'agrada, eh? Justícia algorítmica, paraula que hem d'incloure també en aquesta nova normalitat que hem d'incloure amb moltes paraules noves, Anna Gener. Talent. D'aquí en sortirem amb talent. El talent, de fet, és la base de tot. És la base perquè es generin empreses aquí, la base per atraure empreses internacionals que s'estableixin aquí i la base de les inversions. Necessitem talent. Clar. Hem parlat molt bé d'aquest coronavirus, d'aquesta pandèmia, com diem, s'ha de digitalitzar, però segurament ens estan veient sectors que no ho poden fer del tot. Turisme, sanitat, indústria, cultura... Quin sector creuen que patirà més? Quin hem d'ajudar més? Turisme, restauració, hotels... Estan patint molt. Venien 20 milions de turistes a casa nostra que, degut a aquesta pandèmia, de moment no vindran. Esperem que arribi aquesta vacuna. Què fem amb aquests sectors més crítics? Quins direu que els sectors que necessiten més impuls? El turisme es nodreix dels visitants. Ho apuntaves molt bé. Aquests 20 milions de turistes estrangers ens deixen 21.000 milions d'euros. El turisme domèstic només ens en deixa 2.000, per tant, 10 vegades més. D'on traiem aquests 21.000 milions? Com els generem? Per molta tecnologia que hi posem. I aleshores, quan les comunicacions intercontinentals estan tallades, quan turismes americans, japonesos, asiàtics, que tripliquen la despesa a Catalunya, que a més són amants de la nostra cultura, gastronomia, etcètera, no venen, evidentment, aquest sector s'està preguntant quant temps estarem sense aquest tràfic de persones. Jo volia parlar del món de la cultura, No dic que comerç i turisme no siguin importants, que evidentment ho són moltíssim, estan patint molt, però la cultura també. I la cultura té altres dimensions. Una, a nivell anímic. És a dir, la cultura ens pot ajudar a passar millor aquesta crisi. Si haguessin sigut només 2 mesos, doncs mira, a casa 2 mesos els aguanta tothom. Si això dura 2 anys, o un any i pico, doncs necessitarem aquesta dosi anímica. Per tant, al món de la cultura jo crec que és molt important que li donem el que necessita i és que el deixem treballar amb seguretat, però que no li impedim treballar. Per tant, aquest tema és molt important. Què m'ha donat, senyor Navarro? Ah,
Això és un coronavirus que, com pot veure, està empresonat i s'ha fabricat amb les mateixes impressores d'impressió 3D amb les quals s'han fabricat més de 400 respiradors. És un símbol. Molt bé. Doncs fantàstic, eh? Ara ens el regala? Se'l pot quedar per la seva revolució, que és la molt nostra. Bé, molt bé, que és la nostra, així m'agrada. Aquest coronavirus ens ha complicat la vida, eh? Com ens ha complicat la vida a tots la feina. Hem de lamentar també moltes pèrdues, morts, però el món ha de continuar. El món ha de continuar i hem de seguir treballant. Laia, la ciutat de Barcelona, també molt important. Des de l'Ajuntament, penseu a l'octubre què podria passar si hem de confinar Barcelona de nou? Evidentment, i així ho hem fet des de l'Ajuntament de Barcelona, hem vehiculat ja i hem mobilitzat un fons de 90 milions d'euros, un fons que li anomenem Covid, justament per donar l'empenta, per donar l'impuls a alguns dels sectors que ara s'estan trobant amb més dificultats en el curtíssim termini, en la immediatesa. El comerç, els autònoms, les microempreses i, evidentment, les persones. També ha de ser una oportunitat per aprendre a fer bé una cosa que potser ens pensem que l'hem feta i no l'hem feta, que és teletreballar. Jo crec que tots tenim al cap la idea que hem estat teletreballant els que hem pogut durant 3 mesos. No ho hem estat fent. No, jo crec què hem estat fent? Jo crec que el que hem estat fent és treballar a distància, però no teletreballar, si em permeteu el matís. Sí, sí. En el baròmetre de Barcelona que acabem de conèixer d'aquest semestre, s'ha fet la pregunta: creu que el teletreball ha vingut per quedar-se? Un 78% de les persones enquestades han dit que sí. I quan se'ls hi ha preguntat i està d'acord, un 68% han dit que sí. Per tant, aquesta és la realitat, i això no ens ho pensàvem 5 mesos enrere. És una oportunitat, però el que hem fet ara és adaptar-nos, improvisar, el treballar des de casa, sovint amb costos importantíssims en termes de conciliació que han continuat aprofundint bretxes de gènere que ja existien. Estan d'acord amb el que diu? Hem teletreballat, però molts que són pares i mares també amb els nostres fills. Per tant, exacte, no hem tocat el tema de l'educació, també veurem què passa a les escoles. Teletreballar amb els nostres fills ha estat complicat. Esteu d'acord amb el que deia la Laia, Anna? Sí, jo absolutament d'acord, i voldria, a més, aprofundir en un aspecte molt important que ha tret la Laia, que ha posat damunt la taula, que és aquesta bretxa de gènere que és rellevant que ho tinguem en compte. Què estem observant? Estem observant que en aquest moment en el que moltes empreses ja demanen als seus professionals que qui vulgui s'incorpori, s'estan incorporant ells i elles, teletreballen perquè estan tenint cura de la família, de la casa, etc. Compte amb això perquè, tot i que és voluntari, són elles les que decideixen no tornar, hi ha un aspecte aquí que és bàsic. Si això es manté de manera permanent, aquestes professionals poden estar perdent oportunitats a la seva carrera, no? I això és una cosa que hem de tenir molt present. I pensem per això, totes les professions no poden teletreballar. Eh? Estic pensant ara, com he dit abans, amb un cambrer, amb un fisioterapeuta, amb una perruquera. Per tant, hem de tenir en consideració tots els sectors. Hi ha alguns que necessiten contacte social i s'han de fer sí o sí en contacte social i, per tant, engarjolant, com deia, aquest coronavirus d'alguna manera, amb les mascaretes, molt importants portar aquestes mascaretes. Implementant el que apuntaves, no?, d'aquest element de gènere, no?, que està generant discriminació, anem una mica enrere i estem parlant del repte és la digitalització de la nostra economia. I que ens trobem, les carreres tecnològiques encara no són prou atractives pel sector femení. Per tant, una part del talent d'aquest país es quedarà, doncs, en allà, aparcada, en aquest nou context. Hem vist que el teletreball no és una alternativa, sobretot per les dones. Però podríem sortir de casa sense haver-nos de desplaçar amb cotxe 1 hora i mitja? Podríem anar a treballar dins del nostre barri, que la nostra empresa tingués un satèl·lit d'aquesta mateixa empresa, el que poguéssim desplaçar-nos de forma sostenible i allà tenir un espai de treball col·lectiu, amb sistemes segurs, etc, etc, que ens permetés sortir de l'àmbit domèstic, però alhora treballar en comunitat? Podem pensar ecosistemes del treball descentralitzat que funcionin? Segurament hem de pensar molt més en aquests termes que en tornar a fer el que fèiem abans. Molt bé. Per acabar, amb una frase, la Catalunya post-Covid, punts suspensius, acabi la frase. Té prou actius i oportunitats per seguir sent un actor en aquesta nova economia del coneixement. Senyor Navarro? Té grans oportunitats si nosaltres volem. Ens sortirà reforçada a mig termini. Catalunya ha de treure la seva capacitat de resiliència, que la té, i procurar sortir-ne reforçada. La Catalunya post-Covid tindrà una capital, Barcelona, que serà una ciutat verda, digital i inclusiva.
verda, digital e inclusiva. Miguel. Tenemos el talento, tenemos la capacidad de atracción del talento, tenemos una base tecnológica tremenda y será digital o no será. Gemma. Diria que la Catalunya post-Covid haurà de demostrar que és capaç de tenir estratègia i idees que se surten de la norma, que és capaç de portar alguna cosa a la taula que no aporten altres sectors, i això vol dir capacitat i valentia per innovar. Innovar no és, no és repetir, imitar el que feia Silicon Valley fa 20 anys. Innovar és tenir coses noves que portar, i en aquest sentit temes d'inclusió, justícia algorítmica, abordatge de les desigualtats en digitalització em sembla clau i crec que és una de les coses que es poden aportar a aquest debat global sobre el món post-Covid. Per acabar, us faré una pregunta a cadascú i en aquest cas només em podeu dir sí i no, d'acord? Val? No us diguis, senyor Navarro, de què riu. No. A veure, Miguel de Vicente, l'any 2022 hi haurà més startups a Barcelona? Sí, i més scale-ups, com startups més grans. El 2022 haurem sortit d'aquesta crisi econòmica? Sí. Laia Bonet, l'edició del 2021 del Mobile es farà a Barcelona, passi el que passi? Sí, perquè estem convençuts que haurem sabut controlar la pandèmia. Pere Navarro, un altre confinament general ensorraria l'economia durant anys? No hi haurà confinament general. No hi haurà? No. Això ho té clar? Estic convençut. Senyor Joan Canadell, Catalunya sortirà abans de la crisi econòmica que l'estat espanyol? Ui, depèn, però sí. Anna Jané, ens recuperarem econòmicament abans del previst? Abans del previst ho dubto, no crec. Hem de fer bé les coses i no cal córrer, cal fer les coses bé. Gemma, la tecnologia encara serà més protagonista de les nostres vides? Indubtablement. El debat no és si hi haurà més tecnologia, hi haurà més tecnologia. El debat és el caràcter inclusiu i no discriminatori d'aquesta tecnologia, que és molt més important que la quantitat. La qualitat de la tecnologia és clau. Jo també torno com vostès a la nostra nova normalitat i, si els sembla, anem a l'edifici intel·ligent. La conversa, en aquest cas, amb el conseller Jordi Puigneró, on parlem també d'aquesta Catalunya digital. Gràcies, ha estat un plaer i esperem trobar solució a aquesta pandèmia i a aquesta crisi econòmica i social. Conseller, la revolució digital que hem viscut s'ha avançat. En 60 dies podem dir que s'ha avançat de 5 a 10 anys, diuen els experts. Com ens canvia això com a societat? Jo crec que hi ha hagut tres grans elements que aquesta crisi ens han fet avançar o ens han accelerat aquest procés. No? Un d'ells, clarament, és el de treballar, el concepte de teletreballar. No? Fins ara, doncs, el concepte d'anar a la feina era un concepte molt industrial. Si no vas a la feina, abans les fàbriques esperaven, perquè la cadena de muntatge no podia funcionar. Però ara hem pogut comprovar, doncs, que no cal anar a la feina per treballar. L'altra gran acceleració que hem fet ha sigut amb el tema de la formació o educació. Jo crec que aquí fins ara coneixíem només l'experiència de la Universitat Oberta de Catalunya i jo crec que ara veurem com nous canvis, sobretot pel que fa a secundària i a universitats, on crec que cada cop més la teleeducació o el que podríem dir, doncs, l'educació a distància, doncs, serà quelcom més normal. I finalment el tercer gran àmbit on crec que també hem accelerat molt és en el de la governança. Jo recordo al principi d'aquesta legislatura on a mi se'm deia que això de fer una investidura, diguéssim, doncs, telemàtica era de grillats, que no es podia governar un país per Skype. Doncs bé, és el que hem estat fent durant la pandèmia. Hem estat governant un país... Via Skype. Via Skype. Per tant, la revolució digital està molt bé, però segurament ara ens veu gent que pensa hem de ser digitals, però pot treure llocs de treball. Què li diem a aquesta gent? Totes les revolucions tecnològiques que hi ha hagut al llarg de la història de la humanitat han generat pors, en el sentit, diguéssim, ostres, canviarà la meva feina, m'hauré d'adaptar, hauré de canviar de feina, totes. També és veritat que totes, per tant, des de la revolució industrial fins ara, doncs també hem vist com cada revolució que hi ha hagut ha generat més llocs de feina que hi havia abans. Per tant, en el còmput global hi haurà més feina. El que passa que sí que és veritat que segurament seran feines diferents o haurem de fer diferent la nostra feina.
Per tant, això ens haurem d'adaptar. I quin és el repte que té l'administració? Doncs és procurar que ningú es quedi enrere. Quines seran les feines digitals del futur? Vostè que coneix bé el sector. Totes les feines requeriran de competències digitals, de tenir capacitats tecnològiques. Per exemple, doncs, estic convençut que serà molt important saber programar, tenir una bona base de matemàtiques, també tenir habilitats lingüístiques. I per tant, crec que el que hem de fer, sobretot, és potenciar, diguéssim, aquestes capacitats dels nostres ciutadans i, sobretot, potenciar-ne una que és molt important, que és hem de fer possible que tota la nostra ciutadania, els nostres ciutadans, sobretot incorporin el que és la capacitat i l'habilitat de saber innovar. El país més digital europeu és Estònia. A Estònia es pot muntar una empresa per internet, pots votar digitalment, pots consultar el teu historial mèdic per internet. Anem cap a aquest model, Catalunya? Bé, de fet, l'últim observatori que ha tret la Comissió Europea sobre els països més avançats en aquest àmbit en concret, estan els països nòrdics, i per tant són el nostre mirall, tots ells, Estònia, però també Dinamarca, Noruega, Suècia, però he de dir que Catalunya ha quedat molt ben posicionada. Estem en cinquena. Si fóssim un estat, seríem els cinquens. Per tant, vol dir que nosaltres, per exemple, hi ha dos àmbits on s'estan fent bé les coses. Un és tot l'àmbit de connectivitat, desplegament de la fibra òptica. Ja sé que encara hi ha alguns llocs del país doncs, on no és prou bona la connexió, però estem molt millor que la majoria de països i hem de fer i hem de continuar fent aquest esforç que estem fent. No? Catalunya aspira a ser una de les capitals mundials del famós 5G. Mm. Últimament parlem del 5G. S'hauria de parlar més del 5G que dels jugadors del Barça, poder. El 5G, perquè entengui els ciutadans, què permetrà? Amb què els beneficia a la societat, als ciutadans, el 5G? Avui els mòbils serveixen gairebé per tot, menys per parlar. Si t'hi fixes, en els mòbils comprem, ens relacionem... Ens informem. Ens informem, etc. El 5G, el de menys, és el que connectarà, és el fet que connecti mòbils, perquè el 5G ve a connectar-ho tot. És la primera generació de telefonia mòbil que sortirà del mòbil. Ja no només connectarà mòbils, sinó que connectarà cotxes, connectarà semàfors, connectarà neveres, connectarà tot, la roba... I, per tant, la indústria que ve darrere del 5G és d'unes dimensions tan importants en serveis que avui encara no som capaços d'imaginar el que això significarà. La revolució digital és imprescindible. És que no és que ho digui jo. És que ho diuen molts informes. El Fòrum Econòmic Mundial ho diu en un darrer informe dels tres grans reptes que ens enfrontem. Un d'ells és el repte digital, però ho va dir també recentment la presidenta de la Comissió Europea, la Ursula von der Leyen, en la seva proposta per l'Europa dels propers 4 anys, parla clarament de les dues prioritats. I una d'elles és la revolució digital, és fer que Europa entri de ple en aquesta digitalització perquè ens hi juguem ja no el futur, ens hi juguem el present. Moltes gràcies, conseller, per la conversa i, si li sembla, tornem a la mascareta. Tornem-hi. Mans, distància i mascareta. Mascareta. Sí, som les persones les que construirem aquesta nova normalitat. El futur, davant el coronavirus, és ple de reptes econòmics i digitals que haurem de superar. Reptes que no seran fàcils i que potser fins i tot ens espanten. Però som nosaltres els que haurem d'escriure el nostre futur. I tots en serem responsables i no ens podrem amagar sota cap mascareta.